Això és la por que tenien, que dius, a veure si han trobat un altre lloc que els agrada més i després no tornen. Però bé, molt bé. Han tornat i estan contents i que tenien ganes del mercat. Ui, preciós. Jo he vingut a l'aposta a veure'l. Avui no agafaré res, però ara, després vindrem amb el meu marit per veure-ho tot, però m'ha agradat molt, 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 molt.